La Mancomunitat Horta Sud, amb la finalitat de sensibilitzar a la població de la comarca en la igualtat d'oportunitats entre dones i homes, presenta aquesta exposició que forma part de la campanya Gestos per la Igualtat, per a commemorar el 8 de març, Dia Internacional de les Dones. L'objectiu d'aquesta campanya és visibilitzar els gestos quotidians que totes i tots podem realitzar en el nostre dia a dia per a promoure la igualtat entre dones i homes. Perquè la igualtat comença en tu. Aquesta exposició conté una recopilació de 20 gestos proposats pels departaments d'igualtat dels 20 ajuntaments que conformen la comarca de l'Horta Sud. Aquests són els gestos proposats. La igualtat també s'aprèn, a la quas. Ens volem des del respecte a la nostra independència, al val. Eduquem en la resolució pacífica de conflictes, al càcer. Respecte l'ús igualitari dels patis i parcs, al DAIA. Com a docent, aposte per la coeducació en el meu centre educatiu, al FAFAR. Les cadenes de bromes masclistes no segueixen amb mi, Benetússer. Quan faig entrevistes de treball, no pregunte si és mare o té pensat ser-ho, Beniparrell. Me forme en feminisme com a motor de canvi, Catarroja. Quan presencie una agressió, actue, no en soc còmplice, Llocnou de la Corona. Trie jocs, llibres i dibuixos en els quals participen xiquets i xiquetes, Manises. Soc jo qui sol·licita la reducció de jornada per a conciliar, Massanassa. Pose en valor la capacitat de resiliència que empodera les dones, Mislata. No consumisc porno, ni compartisc en el grup vídeos ni fotos pornogràfiques, Paiporta. Considere que la violència de gènere és un problema de tots i totes, Picanya. A casa compartim les tasques, Picassent. Visibilitze dones referents als esports, les ciències i a tots els àmbits, Quart de Poblet. Aposte per la corresponsabilitat. Les cures són una qüestió d'homes i dones, Sedaví. Eduque en el respecte i l'empatia, Silla. M'esforce a ser un referent per a la meua filla i el meu fill, Torrent. Utilitze sempre un llenguatge inclusiu que anomene per igual dones i homes, Xirivella. M'implique i participe en les activitats socials per la igualtat del meu municipi, Mancomunitat l'Horta Sud. Perquè tot suma, la igualtat comença en tu. Us convidem que us sumeu a aquesta campanya i que ens proposeu quin és el vostre gest per la igualtat a través del hashtag TotSuma, hashtag SomHortaSud.